el nombre de dones entrenant i fent salut ha estat molt superior al d'altres edicions. I això sí que és assolir una meta. I, com diem sempre, llarga vida a la Caco! Moltes gràcies! Ara sí, ha arribat el moment de les medalles d'aquesta 11a Caco. Començarem, com sempre, amb la categoria infantil. En tercera posició de la categoria infantil, el dorsal 305, Ona Casanova Ricard. En segona posició, el dorsal 325, Nora Sol Prats. I en primera posició, amb el dorsal 312, Bruna Font Tobar. Moltes gràcies i enhorabona. Categoria dones 1. En tercer lloc, el dorsal 204, Anna Salazar García. Segona posició, el dorsal 235, Melanie Villacreses. Doncs en primera posició, el dorsal 40, sisplau, Núria Carreter Prat. Passem a la categoria dones 2. En tercera posició, el dorsal 225, Marta Triviño Martínez. En segona posició, el dorsal 190, Anna Riu Rivera. Doncs en primera posició de categoria dones 2, el dorsal 135, Maria Luisa Martínez González. En la categoria dones 3, en tercera posició, el dorsal 216, Lídia Soler Herta. En segona posició, el dorsal 177, Cita Puig. Amb el dorsal 167, Maitinha Pérez. Passem a la categoria dones 4. En la posició número 3 tenim el dorsal 181, Teresa Recuero Rubio.
segona posició, el dorsal 211, Anselma Sandín Turiel. I en primera posició, el dorsal 131, Maria Azucena Martín Aparicio. Posició, el dorsal 192, Eva Roca Fortes.